Imagineu-se una setmana de nevades, eh? Una setmana on ha fet fred, on la neu a la muntanya no ha transformat i ens trobem, doncs allò, aquells 60 centímetres de neu fantàstica, però que el més que té un problema, que és que ens ensorrem, que quan posem el peu ens arriba per sobre del genoll. Així és impossible fer muntanya. Què aconseguim amb una raqueta? El que aconseguim amb una raqueta, gràcies a la seva geometria, gràcies a la seva mesura, és repartir tot el nostre pes sobre aquesta estructura, de manera que no ens ensorrem. Gràcies, a més del grampó, aquestes peces metàl·liques que podeu veure, podrem accedir al damunt de la neu, fins i tot en zones on la neu pot estar dura, sense lliscar. Sense això, és impossible fer una activitat de muntanya, doncs això, fantàstica, després d'uns dies de nevada, amb garanties.